I ara, segona part, com fer el llit amb un nòrdic. Agafem... Anem a estirar, que hagi quedat bé sobretot. I deixem més o menys així. I la gent assegurem que hagi quedat ben ficat. Ja està. I sempre que quedi més o menys igual d'espai, tant per aquí com per aquí, per enganxar-lo a dins del llit. Aquí està bé, aquí també. Després l'allissem. L'allissem. Sembla que no estava pas tan ben posat com feia. Sí, el mètode dins de sobre la cadira o sobre el llit falla una mica, en realitat. Això queda tot bé. Això ja ho tenim. No es revela. Sabeu que hi ha la llei de Murphy. Aquí queda això. Aquí queda això. Allissem tot bé. Aquí també. Sobretot assegurar. I un cop fet, veiem. Ja està pegat i veieu, mira, allí. Puc enganxar les puntes d'aquest costat, que és més difícil, molt fàcil. Primer ho fem des d'aquí, cap a dins, la part de baix també, això també, i això fins que puguem ficar a dins, i està quedant perfectament allissat i sense arrugues. Doncs, aquí, aixequem, així que vagi per sota, comprovem bé, anem a posar-ho bé, i si surt d'aquí, ho agafem d'aquí i fem el mateix, aixequem i així. Comprovem bé que hi quedat perfectament. Aquí està revelat. I voilà, ja tenim un llit fet amb una funda de nòrdic i sense arrugues i allissat. Espero que serveixi per altres cors que heu de posar la funda, que no us heu de liar, i si la feu sols doncs ja teniu una idea, i sobretot recordeu de fer-ho amb il·lusió. Et felicito, fill!